La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió l'il·lustre senyora Elena Ribera. Gràcies. Avui no faré ús del torn de rèplica perquè crec que la pregunta que adreço al conseller Saura és de molta sensibilitat. El dia 1 de novembre vam acabar el desplegament dels Mossos. Aquest any hem celebrat el 25è aniversari de la implantació de la Policia de la Generalitat com a policia pròpia, cos de Mossos d'Esquadra. Convergència i Unió va demanar durant molts anys a Madrid que això pogués ser possible. Va costar molt, els governs socialistes no ho entenien, finalment vam tenir una policia pròpia. No li diré que en aquest moment el desplegament hagi sigut un èxit total perquè tenim una taca negra. Aquesta taca, no parlaré del decret de segona activitat que ja tindríem que tenir aquí des del mes de març i que no tenim, sinó d'una colla de Mossos d'Esquadra, alguns d'ells de la primera promoció de fa 25 anys, tots amb experiència, amb formació, amb un gran sentit de cos, amb estima al país, que volen treballar i que no poden perquè tenen una declaració d'algun grau d'incapacitat, demanen al Parlament, al conseller Saura, que els busqui una feina que estigui adaptada a les seves possibilitats i podríem fer-la molt bé, i el conseller Saura els gira l'esquena. Ara diré una cosa, senyor Saura i membres del govern, que vull que quedi molt clara. Senyor Saura, jo l'eximeixo de la responsabilitat d'un d'aquests casos, i els membres del govern també, que ha acabat molt malament, ha acabat fatal. Amb aquella no hi arribarem a temps, però tots els altres sí. Tinc una carta de la família que autoritza a fer-ho pública. Vostè coneix el cas perquè té una reclamació damunt de la taula. La resposta arribarà tard. Pels altres no. Pels altres encara hi està a temps i seria benvinguda. Vostè ha dit en un article celebrant-lo dels Mossos. Les polítiques públiques de seguretat cal situar-les en l'àmbit de les modernes polítiques socials i protegir especialment les persones en situació de més vulnerabilitat. Aquests Mossos d'Esquadra ens estan protegint a tots. Ens volen continuar protegint a tots. Els Mossos d'Esquadra que estan ara en actiu s'han de poder sentir segurs davant d'una contingència. Conseller Saura, faci honor a les seves paraules. Faci honor a aquestes paraules que ha dit en aquest article fa 3 dies. I digui'ns avui, sí, amb aquests Mossos tinc una resposta positiva. Tenen un lloc en el cos de Mossos d'Esquadra de la Generalitat, encara que sigui amb una tasca administrativa adaptada a les seves possibilitats. Honorable conseller, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyora diputada. Suposo que sap, em sorprèn la seva pregunta, perquè suposo que sap que abans de l'estiu hem arribat a un acord amb tots els sindicats per regular la segona activitat. Li vull recordar que estava pendent des de 1994. Des de 1994 estava pendent la regulació de la segona activitat. I aquest acord s'ha aconseguit fa 4 mesos amb tots els sindicats. Espero que demà la Comissió Jurídica Assessora, després de 3 mesos, aprovi aquest decret i que en el proper govern ho puguem aprovar. Per tant, l'acord és més de 57 anys, persones que tinguin determinades condicions físiques o psíquiques, i els hi buscarem un lloc de treball. La negociació no ha estat fàcil, però hem aconseguit negociar un decret de segona activitat, cosa que durant 14 anys no s'havia fet, senyora diputada.